els catalans som cada dia més pobres. La taxa de risc de pobresa o d'exclusió social va augmentar un 2,7% i el 2020 es va situar en un alarmant 26,3% segons l'Indescat. I és que quan no ets amo a casa teva tens totes les possibilitats d'acabar arruïnat. És també la pandèmia de ser una nació ocupada. Però hi ha dues xifres de l'Indescat que són demolidores. El 33% de les llars catalanes no pot fer front a una despesa inesperada de 750 euros. I el 13% d'aquestes famílies catalanes ha hagut de demanar ajut a amics, familiars o entitats privades o benèfiques o religioses per mirar de tenir béns bàsics. Això és veritable pobresa. Però en parla d'això el govern de Catalunya? Quins són els seus plans viables i efectius que té per fer front a aquest drama? S'estan movent realment per tenir els diners necessaris per acabar amb aquesta vergonya? Quan s'afanyen i mobilitzen tots els seus recursos és per trobar els diners que salvin el patrimoni davant del Tribunal de Cuentas d'aquells que hem mantingut tota la vida amb els nostres impostos. Tinguem-ho clar, abans sempre se salvaran ells que salvar Catalunya o els catalans. No són líders ni són res, perquè els veritables líders sempre salven primer els seus compatriotes que no pas els seus interessos.